Ens ha fet ens dona gust que torni a venir per explicar-nos sobre la base del que ja va explicar, tots aquests mini PCs, tota aquesta facilitat de construir sistemes, la seva experiència de domòtica, que és, me la va explicar, em va semblar fantàstica i li vaig dir que ràpidament havia de venir a explicar-la aquí a FibAlumni. Llavors, bueno, ja ara us ensenyarà el seu muntatge que té a casa seva. Val? Moltes gràcies. Bueno, molt bé. Doncs, una mica com deia l'Àlex, això és la continuació de la xerrada de l'any passat. Si no la veu veure, no passa res. Però, si després de veure aquesta xerrada us queden buits, doncs no és mala idea que li doneu un cop d'ull. Per exemple, com que l'any passat em vaig passar molt de temps, aquest any aniré bastant per feina. Val? Intentaré que s'ajusti més al temps que tenim per la xerrada. I el que, com explicava l'Àlex, el que veieu a la foto és casa meva, val? I com vaig domotitzar aquesta casa. Com podeu veure, no és una casa d'aparença supermoderna, doncs com li vaig aplicar domòtica, diguem, a una casa convencional. O com li estic aplicant, perquè encara no s'ha acabat. Llavors, abans que res, m'agradaria posar-vos, com sabeu, sóc un fan de Big Bang Theory, doncs començarem amb un vídeo de Big Bang Theory i per què faig tot això, no? Bueno, doncs llenço el vídeo. Hey. The X-10s are online. Gentlemen, I am now about to send a signal from this laptop through our local ISP, racing down fiber optic cable at the speed of light to San Francisco, bouncing off a satellite in geosynchronous orbit to Lisbon, Portugal, where the data packets will be handed off to submerged transatlantic cables, terminating in Halifax, Nova Scotia, and transferred across the continent via microwave relays back to our ISP and the X-10 receiver attached to this lamp. Look at me! I've got goosebumps! Are we ready on the stereo? Go for stereo. Realize what we just did? Yeah, you turn your stereo down with your laptop. No, we turned our stereo down by sending a signal around the world via the internet. Oh. You know, you can just get one of those universal remotes at Radio Shack. They're really cheap. No, you don't get it. Howard, enable public access. Public access enabled. Boy, that's terrific, but I'll see ya. No, hang on. See? No. Someone in Sichuan Province, China, is using his computer to turn our lights on and off. Well, that's handy. Here's a question. Why? Because we can. Vale. Bueno, a veure, que se'm cola un vídeo que no va ara. Això ja està. Aquest vídeo és per després. A veure, una mica, la broma seria aquesta. Per què fas això? Perquè puc. A veure, la realitat no és aquesta, eh? La realitat... Ups, que se me'n va... Per què faig això? Doncs en realitat, el que volia compartir amb vosaltres és que això és un somni que tenia jo quan era petit. Val? O sigui, la broma a part, no? Per què ho fan els de Big Bang Theory? En el meu cas, això va començar quan jo devia estar 6è o 7è de GB. Vale? És a dir, una època en què pràcticament no sabia el que era un ordinador, gairebé. Val? I el que volia compartir avui, doncs, és aquest somni i com a poc el vaig intentant convertir en una realitat. Aquest somni, de moment, a 6è o 7è de GB em va servir per guanyar el concurs de Sant Jordi de Literatura. Val? No us ho perdeu, però això és veritat. Sí. Com vaig descobrir la domòtica? Doncs mira, hi havia una revista que segur que us sona, que es diu Muy Interesante, no sé si encara existeix, hi havia un article a doble pàgina que parlava domòtica, el futuro de sus casas. Estem parlant, doncs imagineu, jo tinc 37 anys, aneu comptant enrere, o sigui, i encara el futuro no ha llegado. O sí, això és el que us volia compartir avui amb vosaltres. No? Pues bueno,
Això em va servir per explicar com seria el futur en una casa intel·ligent quan era petit. I després, al voltant de l'any 2004, és quan vaig començar a posar en marxa l'aventura. L'any 2004 és quan vaig començar a acabar la casa que heu vist, vale? A fer les obres per anar-me'n a viure allà. Com que no tenia un duro, com tothom que demanava una hipoteca per comprar-se una casa, el que vaig dir és, la casa no és domòtica, perquè tothom pregunta, t'has fet una casa domòtica? No, no sóc ric, perquè és molt cara la domòtica. He fet una casa domotitzable. Això vol dir que els elements que he comprat per la casa, jo ja he pensat com podré fer enginys perquè al futur siguin domòtics. I avui què tinc domotitzat? Tot això, vale? Tot això és el que té automatitzada la casa, avui. El que faré ara és anar passant per cada un d'aquests elements i anar-vos explicant una mica, perquè cada invent és fill del seu pare i de la seva mare. És a dir, hi haurà gent que coneixerà KNX. Sí, perquè és un bus d'automatització. Molt bé, però això és per rics, perquè un dispositiu que t'encengui i t'apagui una llum et pot costar 60 o 70 euros. Vale? Jo us parlaré de que jo encengui i apago les llums amb 12 euros. Val? I a més amb Linux, vale? A la llum, vale? Dintre de la llum. O sigui, com he anat fent tot això low cost? Primer tema és la calefacció, aquí passaré una mica de puntetes. Per què? Perquè en el meu blog, en aquesta direcció concretament, teniu una sèrie d'articles que us expliquen molt detalladament com funciona el sistema de calefacció. Tant és així que hi ha un dels articles que és una conferència monotemàtica només de com vaig solucionar el sistema de calefacció. La vaig donar al Python Meetup de Barcelona i la teniu online per veure-la quan vulgueu amb tots els articles explicant. Però sí que us he portat quatre fotos perquè ho veieu. Val? Això és tot el que he col·locat a dintre d'una calefacció, de cada un dels radiadors de la casa. No estem parlant de radiadors d'aigua, eh? Estem parlant de radiadors elèctrics autònoms que hi ha col·locats en cada una de les habitacions. El que he fet és col·locar un transformador per aconseguir 5 volts i alimentar l'electrònica, col·locar un panestamp, que l'any passat us en vaig parlar, que és un petit Arduino més una emissora de ràdio de Texas Instruments, un relés d'estat sòlid per encendre i apagar la calefacció, un sensor de temperatura, i aquest panestamp i el sensor de temperatura els vaig ensamblar amb aquesta petita PCB feta a mida. D'acord? I això instal·lat queda tal que així. Vale? Lògicament, si a la vostra dona li dieu, mira, ara cada radiador de la casa tindrà aquest aspecte, us dirà, i allà tens la porta, guapo. Vale? Una mica la metàfora d'aquella noia que sortia a Big Bang Theory, no? La Penny. Bueno, doncs, òbviament això té una tapa de plàstic i això no es veu, d'acord? Però això venia d'una necessitat real, és a dir, venia de la necessitat de que el sistema de calefacció de casa doncs, tenia tota una sèrie de problemàtiques i de costos associats de manteniment que no funcionaven adequadament. I d'aquí va sortir la necessitat i d'aquí és com ho vaig solucionar. Com gestiono la calefacció des de casa? O com gestionem la meva dona i jo la calefacció de casa? Pues amb el telèfon mòbil, amb el portàtil, amb la tablet, en qualsevol dispositiu que es pugui connectar a internet i que sigui capaç d'obrir una VPN cap a casa. Val? Després, si tot va bé, abans he fet una prova i m'ha funcionat, val? Més que res perquè la connexió d'aquí està una mica capada i igual no em deixa, i hi ha molt mala cobertura, o sigui que sembla que sigui una mica complot, però jo crec que funcionarà perquè abans ha funcionat. Hi ha una part de la xerrada en què us faré demo en temps real de com accedeixo a la casa. Això és una captura de com controlem la calefacció. Hi ha un apartat de calefacció on hi ha tots els radiadors, menjador, cuina, com podeu veure al menjador hi ha dos radiadors, de cada un dels llocs s'informa de la temperatura actual de l'habitació, si el radiador en aquest moment està encès o apagat, l'última vegada que es va actualitzar aquesta informació que esteu veient, que, com podeu veure és d'ahir, vale? I després la temperatura desitjada per aquesta habitació. Com que aquesta habitació, que és el menjador, hi ha dos radiadors, teniu aquesta informació per duplicat. Però també podeu accedir a una altra part de l'aplicació, vale? On accedeixo, per exemple, en aquest cas la cuina, i veig la calefacció i el sistema de gestió de les persianes de la cuina. Val? És a dir, què us estic intentant explicar amb això? Us estic intentant explicar que l'experiència d'usuari, com vosaltres disfruteu la calefacció de casa, ho feu a mida. No teniu que tenir l'experiència d'usuari que va decidir no sé qui, sinó que primer un dia penseu que anirà així i l'experiència us diu, ostres, això és un conyazo. I ho canvieu i ho feu anar diferent. D'acord? Això és un altre sistema que ho simplifica molt. Bàsicament la casa, nosaltres ens n'hem adonat que hi ha dues grans zones, la zona vivenda i la zona habitacions. Doncs escolta, deixem-nos de floritures, de metadades i no sé què. A quan vols tenir les habitacions i a quan vols tenir la casa?
Clar, això ho podem canviar des de dintre casa o podem canviar ara des d'aquí, podem dir, mira, quan arribem a casa volem que estigui en aquestes condicions. D'acord? Un altre tema, que n'hi ha molts per tocar, si no, no arribarem. Les persianes, vale? Com vaig muntar les persianes domotitzables? Pues unes persianes controlables amb un comandament remot. Com integro tot això en el sistema global de control de la casa? Aquest és el comandament remot i el comandament remot obert. Vale? Tampoc cal ser un gran enginyer per entendre com funciona el comandament remot, no? És a dir, quan apreteu el botó, no? Podeu veure aquí la similitud de botons i que hi ha darrere en la placa de cada un dels botons, doncs aquelles dues parts metàl·liques, no? Que teniu, no? Aquestes parts d'aquí, si entren en contacte, és exactament el mateix que si haguéssiu apretat el botó. Vale, pues, per què no fiquem una sèrie de relés per activar això? I això com queda? Pues així. Vale? Un Arduino amb un banc de relés i soldats els botons per controlar el comandament a distància. Així de cutre. Vale? Tan cutre com que aquest tàper, vale? És el que conté la superelectrònica d'això. Aquí li surt l'USB i ala, cap al servidor que controla les persianes. Vale? Així de senzill. Ja tenim domotitzades totes les persianes de la casa. I infinitat de configuracions que abans no se suportaven a les persianes, ara les suportem. Si no em falla la memòria, aquí ho tenim. Com funciona l'experiència de les persianes de la casa? Doncs jo me'n puc anar, si jo per habitació, com heu vist abans, per exemple a la cuina, i pujar i baixar les tres persianes que tenen a la cuina, o amb el primer botó de dalt, pujar i baixar simultàniament les tres persianes de la cuina. Val? O em puc crear un apartat dintre de l'aplicació de gestió de la casa, que li dic escenes, i li dic, baixa totes les persianes de la casa, puja totes les persianes de la casa, o compte, que està plovent. I llavors, per la forma que té la casa, lògicament no heu pogut apreciar-ho, però només es mullarien dues persianes, doncs són les dues persianes que es baixaran, la resta no cal que s'abaixin. Val? Que són personalitzacions de la teva casa que et costen res de fer, cosa que abans estaves completament lligat a l'experiència d'usuari del fabricant. D'acord? I ara doncs, això ja no et passa. Vale. Com controlo la porta del garatge i la porta del jardí per entrar a casa? Això ja podeu veure que té una mica, és una mica més divertit. Eh? Aquí, la meva gran capacitat de dibuix, dibujo a mano, millor sistema de fer esquemes. Aquí teniu la porta del garatge, la porta del jardí, la porta del garatge, com moltes portes de garatge, doncs té un motor per obrir-se i tancar-se, i la porta del jardí al final va amb el típic interfono, no? Que et truquen, despenges i li obres. Per tant, què hem fet amb el motor? Doncs el primer que hem fet amb el motor és punxar-lo. Vale? Punxar i fer un pont on ell ha de fer l'activació perquè el motor comenci a funcionar. I amb l'interfono? Pues, al final, quan vosaltres apreteu el botó, en algun lloc allò d'estar fent un contacte. Pues, també punxem aquell punt. Aquestes dos senyals, un cop identificades, tot això és enginyeria inversa, eh? És fixar-se i anar deduint què està passant. O sigui, d'electrònica, ben poca. Vale? Ho punxes en els corresponents relés, això ho connectes a un Arduino, de l'Arduino ho connectem a una Raspberry, en aquest cas la Raspberry ho simplificarem en que només fa funcions de comunicacions. Penseu que hi ha moltes coses que avui les hauré de simplificar perquè hi ha molts temes i no ho puc detallar tot. Eh? Perquè tot això està ubicat en un lloc de la casa. En canvi, el servidor de control de la casa, que seria aquell que posa allà OpenHub, està en una altra punta de la casa. Per tant, aquí hi ha un servidor de comunicació en Raspberry que per Ethernet ho passa a un switch i ho passa a l'OpenHub. Com que el switch també té un firewall i té tres línies de sortida d'internet diferents i també té una wifi, això és el que us deia abans, des de qualsevol lloc puc accedir a casa per alterar aquestes coses, per exemple, obrir la porta del garatge, vale? Des d'aquí mateix, o des de casa per la wifi, vale? És a dir, qualsevol lloc. Llavors, el que explicava de l'OpenHub, a l'OpenHub al final li dedicarem també un apartat, que és l'eina a través de la qual uneixo tots els sistemes que anireu veient i crea una única interfície d'interacció amb els sistemes. D'acord? Aquest OpenHub, vale? Podeu dir, home, amb això ja pots controlar l'obertura de la porta del garatge i del jardí. Ja, però us falta un detall. Quan tu vas amb el cotxe i t'estàs acostant a casa teva, com todo hijo de vecino, segurament moltes persones d'aquí, teniu un mando que apreteu i se us obre la porta del garatge. I dius, home, no tindràs un sistema domòtic i no tindràs un cutre mando a distància de radiofreqüència que t'obri la porta. També el vull. Doncs aquí el teniu. Com funciona això? Doncs mira, te'n vas a dir l'Extreme i per 12 euros et compres dos comandaments a distància a 315 MHz connectat a dos relés. De forma que quan tu actives aquest comandament, els dos relés s'activen, llegeixes aquestes senyals des de l'Arduino i punxes això a l'OpenHub.
Després, a l'Open Hub, el que li dius és, escolta, cada cop que aquests relés s'activin és que algú ha apretat el comandament a distància. Fes les coses pertinents amb les dues portes. Bàsicament, el comandament té dos botons, l'A i el B, i tu li dius, pues mira, l'A serà el jardí i el B serà la porta del garatge. D'acord? Llavors us porto algunes fotos, això seria el motor de la porta del garatge, el que veieu negre al darrere és la porta del garatge i això és el motor que el controla. Pues bueno, comença a buscar quin d'aquells cables d'allà és el que fa que quan el creues s'obre la porta del garatge. Pot semblar molt difícil, però un cop tens una placa d'aquestes davant no és tanta estona, oi? Llavors, això no us el posaré aquest vídeo, però si a algú li interessa en aquesta direcció hi ha un vídeo penjat que explico com, això seria la placa dels dos relés que us deia i el comandament a distància. Doncs per anar a aquesta direcció, i és un vídeo que ha de durar 3 minuts, i explico com amb una Raspberry Pi connecto els dos relés i llegeixo els seus estats cada cop que interactuo amb el comandament a distància. Val? És ben senzill de fer. Val? Això seria els dos relés que us explicava instal·lats físicament ja a l'exterior de la casa, a dintre d'una caixa, que dius, ostres, aquí hi ha un munt de cables. Bueno, això és perquè també hi ha els cables de temes de videovigilància aquí dintre, després us explicaré els temes de les càmeres. Llavors queda tot molt apretat, però és com queda la instal·lació. En la realitat només ha canviat una mica, i és que aquell munt de cable negre que hi ha allà dalt, realment després l'hem tret a fora perquè és l'antena i així té més bona cobertura i pots tenir, funciona el comandament a distància des de més lluny. No? Això seria, quan us deia, els relés connectats amb l'Arduino, doncs mira, aquest és l'aspecte que té. Aquí teniu tots els relés connectats a l'Arduino que controlen aquestes portes, més coses. Aquesta seria com punxem l'interfono, vale? De moment no us l'explicarem, perquè volia posar una altra cosa, però al final no he tingut temps d'incloure-la i s'ha amagat aquest slide aquí perdut, però és aquesta idea. És anar punxant cables que saps que fan coses i emportar-te aquesta senyal cap als relés. I a partir d'aquí ja les pots controlar, aquestes senyals. Això és l'aparença que té l'aplicació de control, doncs, obrir porta, tancar porta i el comandament a distància. Porta d'entrada o la porta del garatge. L'entrada seria la del jardí que us explicava abans. Un altre tema, la videovigilància. Ostres, aquí el contrast del projector no es veu gaire bé, però aquí hi ha dues càmeres i el que us volia ensenyar allà, com a cosa, diguem-ne, que no és molt habitual, és que normalment les instal·lacions de càmeres analògiques, perquè són càmeres analògiques, ja diu, analògiques? Sí, analògiques, després us explico com les faig digitals, vale? Està feta amb cables Ethernet. Vale? Les càmeres analògiques normalment es fan amb RJ45, ai, perdó, amb cable coaxial. Doncs no, estan fetes amb RJ45. Per què? Pues perquè per un sol cable, val? A través de Balloons, que és la foto que teniu allà, puc multiplexar senyals i la instal·lació de cable no és tan complexa a l'exterior de la casa i els Balloons són baratíssims. Aquella peça negra que veieu allà multiplexa l'alimentació i la senyal de la càmera i en un sol cable Ethernet pots passar dues càmeres amb l'alimentació de les dues càmeres. D'acord? I ell costa 3 euros el botonet, el Balloon aquest. Això és com alimentem totes les càmeres, allà teniu una font d'alimentació de DirectStream, és a dir, 6 euros, 7 euros, vale? I amb això alimento totes les càmeres. Aquí teniu, bueno, simplement estan punxades les senyals d'alimentació per ficar dintre els cables Ethernet. Com converteixo les càmeres analògiques a càmeres digitals? Pues aquí teniu dos servidors de vídeo IP basats en Linux, vale? I com hi connecto els Balloons que us explicava abans, que arriben per cable Ethernet, com els connecto aquí dintre. Val? Això ara mateix no està molt integrat, simplement funciona i es poden veure les càmeres, però no hi ha sistemes d'avisos, deteccions de moviment, tot això no està fet, tot i que el sistema ho suporta. Ho dic perquè, passo a passo, eh? Tot té bastanta feina d'ensemblar i de provar, etc. El que veieu allà darrere, amb aquella protoboard i aquell Arduino, allò és el sistema d'obertura de la porta que us explicava abans, el que rep el mando a distància. D'acord? Bueno, i això és com es veuen les càmeres. Hi ha 5 càmeres instal·lades, la porta del garatge que us explicava abans amb el motor, aquella d'allà que es veu una font i una porta, és la porta del jardí que us explicava que també es controla amb el comandament, i bueno, altres parts de la casa, això seria un hort que hi ha a la part del darrere de la casa. He aprofitat que l'altre dia va nevar, pues, he fet unes fotos una mica diferents, no? Ja que no passa gaire sovint. Bueno, temes de llums del jardí. Bueno, això hem de reconèixer que és una mica fail, vale? M'explico.
Trobar bombetes que siguin remotament controlables és bastant complicat a un preu competitiu. Val? Jo al final em vaig decidir per aquesta gent de Mallorca, que es diuen Velas TLC, que tenen aquestes bombetes que teniu a la foto, i és que aquestes bombetes van per radiofreqüència. Amb aquest aparell que hi ha de color blau, el que fa és traduir la senyal wifi a radiofreqüència. D'acord? Llavors això en principi només funciona amb la seva aplicació mòbil. El que vam fer és decodificar les senyals que té per la wifi, no? O sigui, capturar, esnifar els paquets i integrar aquestes funcionalitats dintre de l'Open Hub. Ja està, ja pots controlar les bombetes. Home, i per què dius que és fail? Vale. Això és la interface de control remot. Com es controlen les bombetes? Hi ha 20 i pico bombetes, vale? Però només puc operar 4 grups de bombetes. No les puc operar de forma individual. I aquí està el fail, no? Dius, hòstia, seria molt més xulo poder-les tractar una per una. Bueno, gajes de l'oficio, vale? No tot sale bien a la primera. Però com podeu veure, doncs es pot tocar el brillo, la tonalitat, si vols que treballi amb llum blanca o en llum de colors, llavors en llum de colors pots seleccionar quin color vols i després pots crear escenes. Val? Això de les escenes al final és bastant collita pròpia meva. Com heu vist abans, hi havia una escena pluja, una escena persianes obertes, una escena persianes tancades. Després, quan us parli de l'aplicació, veureu que tot això té un abast molt més llarg. Temes d'endolls que us parlava abans. Gran troballa. Això que veieu aquí blanc, al centre, és un ordinador amb Linux i un relé. I wifi. I costa 12 euros. No està mal, no? Això va amb un firmware de sèrie amb xino, que ves i entenc què posa, vale? Però li pots canviar el firmware per un OpenWRT. Els que hagueu treballat amb wifi anys a i canviàvem el firmware dels routers i tot això, doncs al final li pots posar aquell mateix router, que al final és un Linux, i molt fàcilment, a través d'una interfície HTTP, pots interactuar amb aquests relés. Per tant, aquí veieu dos usos, no? Allà ho veieu en una regleta que tinc, en el que jo li dic CPD, després veureu què vull dir. I això és una gran troballa, que és com els geeks no passem fred als peus. Vale? No us ha passat mai tenir molta calor en una sala i tenir els peus gelats? I no us ha passat mai això treballant? Que dius, porto tot el dia aquí, estic suant i tinc els peus congelats. Perquè com que no mous les cames, acostuma a passar aquest tipus de coses. Bueno, doncs finalment vaig trobar una alfombra elèctrica, vale? Que permet que sense que l'habitació estigui bullint puguis tenir els peus calentons. Però clar, jo no vull l'alfombra elèctrica encesa tot el dia. Per tant, hi col·loco l'ordinadoret amb Linux, i quan em poso a treballar, l'engego. I quan plego, la paro. I si se m'oblida, dic, ostres, estic aquí, se m'ha oblidat, i la paro des d'aquí. Vale? Això és una de les avantatges més grans que té tot el sistema que us presento avui. Veieu? Estora elèctrica i videoservers. Això bàsicament és perquè quan faig invents els videoservers es pengen. Vale? I llavors, estàs fora de casa, vols veure les càmeres de casa, per, jo què sé, les càmeres van bé, per exemple, per veure si les persianes s'han baixat. Llavors tu et connectes a les càmeres i dius, ah sí, s'ha baixat la persiana, vale, ha anat bé. Clar, si s'ha penjat el server de vídeo, dius, ostres, ara no veig les persianes. Doncs va, li vaig col·locar un aparell d'aquests i ja està. Properament se visualitza una comanda gran d'aquest tipus d'endolls perquè són molt útils i valen molt pocs diners. Això és la font del jardí, vale? Doncs la font del jardí també està domotitzada, és a dir, quan engegues la font del jardí, no? Doncs no engegaràs cada dia unes hores fixes, que hi ha la gent que té una fixació amb els temporitzadors, i des de quan les persones funcionem com a robots cada dia a la mateixa hora fent les mateixes coses. Doncs avui t'ho convidats i vull la font, i demà no en tinc, no vull la font. Eh? Avui no hi ha ningú a casa, perquè estem fora, perquè vull la font. Bé, doncs us he portat un mini vídeo explicatiu o demostratiu de com funciona la font. Vale? Això seria, a veure... No té àudio aquest vídeo, no us preocupeu, simplement. Vale? Aquí teniu la font que està parada, no sé si tindrà prou contrast perquè es vegi bé la pantalla. Vale? Te'n vas a l'aplicació, te'n vas a la font, vale? Obrir la font i ara podreu veure com màgicament la font s'engega. Vale? Després, pues, va, dius parar i la font es para, no? O sigui, una mica... És la pel·lícula, això doncs, lògicament des d'on sigui. No? Llavors, què més us volia ensenyar d'això? Home, us volia ensenyar que a més li pots dir, home,
Jo després engego la font, però no me recordo de parar-la. Bueno, doncs, t'agafes la interfície, te la modifiques i li dius, mira, vaig a fer un temporitzador. Li vaig a dir, engego la font, que seria aquest botó que posa aquí, obrir temporitzador, no? I estarà la font engegada tant de temps com digui la duració que tinc marcada a dalt. Doncs, el xulo del tema és aquest, que tu et fas l'invent, te n'adones de quines mancances té per l'ús diari de l'invent i el vas ajustant dia rere dia perquè vagi tenint el comportament que t'agradaria tu tenir. Val? Un altre tema, el sistema de reg del jardí. Bueno, com que abans ja us he explicat una mica l'esquema, ara veureu que es repeteix. Val? Bàsicament l'he posat molts esquemes perquè veieu que hecho uno, hechos todos. Vale? O de fet, fas una part de l'invent i el reaprofites per moltes coses. L'únic que fem aquí és que l'Arduino, en comptes d'estar activant el relé per obrir una porta o un motor o el que sigui, el que fem és activar una electroàlvula. L'electroàlvula doncs, controla el flux de reg d'aigua i ha instal·lat un sistema de gota a gota. Doncs, lògicament, si passa aigua, reguem. Si no passa aigua, no reguem. Sistema de la instal·lació, doncs, com podeu veure, estem parlant del mateix que hem vist abans, la Raspberry Pi amb l'Arduino i el relés i les electroàlvules. En realitat aquestes electroàlvules controlen més coses, ja les anem veient. Una d'elles és la del sistema de reg. Val? I com podeu veure, la interfície en aquest cas s'assembla moltíssim a la interfície de la font que explicàvem abans. Engegar, parar o usar-la en temporitzador. Val. Això és l'estrella. Vale? Sí, tot el que heu vist fins ara, pues dir, bueno, este lo tiene, el otro lo he visto un vídeo en internet que lo hace, però això no m'ho crec. Això ja és muchas noches sin dormir. D'acord? A veure, com heu vist, la casa és una casa que està al camp, jo he vist que en un poble. Per tant, als pobles els gats no estan tancats a casa, els gats donen voltes pel carrer, això és fantàstic perquè no tens ratolins a casa. Però té un problema, que t'aixeques al matí i fa una mala olor a la casa impressionant. Per què? Perquè els gats dels veïns s'han dedicat a donar voltes per fora de casa teva i anar fent les seves necessitats al voltant de la teva casa. T'aixeques al matí i dius, això és insuportable, ja, hem de fer alguna cosa, dius, clar, no assassinaràs tots els gats dels veïns i tots els gats nous que comprin els veïns. O sigui, és inviable, has de buscar alguna cosa més efectiva. I aquí ve el primer intent professional de desfer-se dels gats dels veïns sense fer-los mal. La primera idea aquí és, com distingim un gat d'una persona? Doncs posem dos fotocèl·lules a dues distàncies i que treballin conjuntament. Si s'activa la fotocèl·lula inferior, és un gat, perquè una persona també activaria la fotocèl·lula superior. Per tant, si s'han activat les dues fotocèl·lules, no cal que fessis res. Si s'ha activat la fotocèl·lula inferior, què fas? Dispares els aspersors. I pots dir, clar, els aspersors del sistema de reg. No. El sistema de reg era de gotes, era de goteig. És un sistema d'aspersors antigats. És a dir, està instal·lat només perquè quan hi hagi un gat, els gats fugin. Val? Estan instal·lats estratègicament pels llocs on te passaran els gats per dirigir-se cap a les zones on disfruten fent les seves necessitats. Val? Això ara mateix només cobreix dos parts de la casa, no les quatre parts, però ja hi ha una versió en dos en mente. Val? Penseu que això... La dificultat més gran, a part del desenvolupament en si mateix, que té això, és el preu de les fotocèl·lules. Les fotocèl·lules s'acostumen a utilitzar molt en sistemes industrials i és difícil trobar una fotocèl·lula a menys de 100 euros. Vale? I jo tot el que us estic ensenyant és super low cost. Aquella tira de relés que heu vist, si aneu a botigues de Barcelona us pot costar uns bons calés. Si us aneu a botigues xineses, a les que us parlava una conferència de l'any passat, tota aquella tira us pot costar 12 euros. Val? Dic 12 com poden ser 15, com poden ser 7, val? Ho dic perquè és un número que tinc bastant gravat al cap i no agafeu el número literalment. Aquestes fotocèl·lules, totes les fotocèl·lules que tinc, les vaig comprar de segona mà a Vilanova i la Geltrú per eBay i no arribaven a 100 euros. Val? Totes, no una. Bueno, pues, vale? Vull dir, al final t'has de buscar la vida perquè hi ha certs enginys que vols utilitzar que valen uns calarons. La resta, més del mateix. Després us explicaré una mica la gràcia. Aquest vídeo és una demo de com funciona el sistema antigats. Vale? O sigui, és posar el peu a la fotocèl·lula inferior i que es dispari el sistema antigats. Com podeu veure, allà hi ha dos reflectors de fotocèl·lules i al tapar el de sota es dispararà el sistema antigats. No sé si es veurà massa bé,
Perquè, clar, penseu que l'aigua és transparent, ja ho sabeu, però, clar, el contrast d'aquesta pantalla no dona molt de sí, del projector, d'acord? Llavors, mireu com es tapa la fotocèl·lula i aquí, veieu que s'ha disparat? No dona més de sí la qualitat. També podeu veure que el terra s'està mullant. A la part dreta que hi ha com aquella espècie de... Ups, aquella espècie de fusta, val? Se'm disparen els vídeos un darrere l'altre. Doncs aquella espècie de fusta podeu veure que el terra s'estava mullant, d'acord? Llavors, bueno, és una cosa, diguem-ne, molt especial, molt particular, però la veritat és que amb el que va d'hivern encara no ens hem aixecat al dematí amb males olors dintre de casa. Per tant, doncs, bueno, l'enginy tenia la seva gràcia. Bueno, després ve el tema de l'estació meteorològica. Val? Lògicament deies, bueno, doncs jo ara només em falten dades meteorològiques i d'aquí comencem a fer números. Bueno, doncs us ensenyo aquesta captura de meteoclimàtic, perquè no sé si m'ho va dir el Rai, que és un nano que hi ha aquí davant, però algú em va dir, escolta, hi ha una cosa que es diu meteoclimàtic, mira si el teu poble està allà, perquè potser et vas a muntar una estació meteorològica per tenir dades reals del lloc on estàs tu físicament ubicat, i resulta que a Meteoclimàtic ja hi ha aquestes dades. Meteoclimàtic és una xarxa de gent aficionats a la meteorologia que publiquen de forma, diguem-ne, altruista o oberta dades meteorològiques de la seva estació. Llavors, jo no sóc de Sant Pere de Riudevilla, sinó que sóc d'un poble molt petit que hi ha al costat, però en línia recta aquesta estació està a menys de 3 quilòmetres de casa meva i està pràcticament a la mateixa altitud. Per tant, fer una inversió en una estació meteorològica, amb tots els temes de desenvolupament que ja coneixeu, o agafar totes aquestes dades, filtrar-les i fer això, doncs home, això només és temps i l'altre és temps, diners i manteniment. No? Penseu una cosa, gran part dels enginys que us he ensenyat, el més car o el més difícil no és muntar-ho, és que quan trona i llampega us convertiu a totes les religions que faci falta perquè no se'n peti res. Val? Sabeu que, bueno, aquí no una tormenta li ha trencat coses, no? Llavors, això és el que més us preocupa quan feu enginys a casa, val? Que no se'us trenquen els invents i que ho tingueu tot ben documentat per poder-ho reproduir. Llavors, us he posat aquesta foto, que l'any passat ja us la vaig ensenyar una mica. O sigui, el que és molt important és que si us poseu a jugar amb aquest tipus de coses, tingueu espai, és a dir, busqueu un racó que no us toquin res, perquè això dura dies. Val? És a dir, no dius, no, aquest cap de setmana muntaré el sistema antigats. No, no. Muntar el sistema antigats és una dedicació dura, d'acord? Qui diu el sistema antigats diu la font. No és difícil, però és laboriós. I on per mi hi ha més impediments és en la part mecànica. És a dir, en com ensambles les coses físicament per deixar-les permanentment instal·lades. Us ensenyaré la calefacció. Fer allò no és superdifícil. Ara, que la teva dona no et foti fora de casa després de muntar allò, sí. Va, llavors ho has de fer d'una forma, diguem-ne, usable, bonica, diguem, mínimament cuidada. Que quan acabis, la taula l'has de poder deixar així. Va, perquè no et diguin, que avui tenim convidats, tu has vist com està això? Va, llavors, us heu d'intentar cobrir aquestes coses. Llavors, us he fet un mini vídeo, que és el que abans se m'estava disparant, que és un petit passeig, per el que jo li dic al CPD de casa. Val? Per què us vull ensenyar això? Perquè al final, d'alguna forma o d'una altra, heu de tenir un lloc on instal·lar tots aquests enginys, diguem-ne, lluny de les amenaces o de les ensapegades o del que sigui, perquè si no us quedeu sense control i us quedeu sense casa. O sigui, imagineu-vos un dematí que no pots aixecar les persianes, o imagineu-vos coses molt pitjors. Llavors, en el meu cas, el que he fet és aprofitar la forma que té la casa per... darrere aquesta porta la casa és molt baixa, de forma que no hi pots accedir, i llavors jo li dic al CPD. De CPD no en té res, ¿vale? Però ara us faig un passeig i és on hi ha moltíssims sistemes de control importants. ¿Vale? Llavors, aquí podeu veure que tot té sais, ¿vale? Ja ho veureu. ¿Vale? Hi ha un parell d'extractors controlats per aquests dos termostats. Okay? Llavors aquests termostats, bueno, veureu, aquí hi ha dos extractors per treure la calor, perquè aquí fa bastanta calor l'estiu. Aquella antena d'allà connecta a gifi.net,
que tinc la sort, em sembla que el vídeo ho ensenya, sí. Tinc la sort que Giphy.net té els repetidors entremig dels dos xipres aquests. Vale? Llavors, a través d'això és una de les sortides a internet que tinc. Mm? Tinc les, aquesta antena la puc tenir dintre casa, altres les haig de tenir fora, però aquesta està dintre. Llavors, va, Oriol, baixa. Vinga. Aquí hi ha un SAI per tots els equips aquests que hi ha aquí sobre, un switch de microtic, vale? Molt útil, si algú necessita un switch i un firewall i no sé quantes coses més, molt útil. Bueno, un servidor de fitxers QNAP, de millor inversió de la meva vida, tot i que és bastant car, el router ADSL, que encara que no us ho creieu, arriba a l'ADSL, un mega, i la pagues com a 6, però bueno, per la meva feina m'interessa molt tenir totes les connexions. Els dos POEs, un per l'antena que heu vist, i l'altre per una antena que hi ha a la teulada, que després us ensenyo en una foto. Això seria un dels sites grossos que tinc, que bàsicament és per aquest servidor d'aquí, que seria un servidor de VMware on tinc el firewall realment, no el tinc al MikroTik en realitat, i certs servidors virtuals que necessito per treballar. Després un altre site, que aquest site va per al servidor de la casa. Val? El servidor de la casa és aquest d'aquí, el que us deia OpenHub és aquest d'aquí, el de les persianes, us en recordeu? El de dalt que veieu allà que treu una antena, allò és el que controla la calefacció, val? És a dir, com s'envien les ordres a la calefacció, el socket aquell que us explicava per parar els sistemes de vídeo, i en els servidors de vídeo, el receptor del mando a distància per obrir les portes, aquí teniu l'Arduino i la petita proto que tinc allà. Tot això s'ha d'acabar d'ensemblar més professional, val? Això serveix mentre estàs acabant-ho de provar, tal, però no ho pots deixar així per sempre. Aquesta seria una mica la pel·lícula del que jo li dic CPD. Bueno, per allà darrere veieu que hi ha molts cables, però bueno, la majoria són Ethernet i alguns altres són els típics cables de KVM per poder controlar tot el que hi ha dintre el CPD des de fora, d'acord? Des de les pantalles que heu vist abans. Altres CPDs més interessants. Això sota l'escala, a l'escala que hi ha per entrar a la casa, a la part de sota, i això ho veieu aquí, val? Hi ha tot aquell invent de coses que us explicava abans de relés i la Raspberry i no sé què. Llavors, la gran pregunta que us hauríeu formulat fins ara, si m'heu seguit una mica tècnicament, és però per què carai vols una Raspberry i dos Arduinos i no sé què? Vale. La gràcia està en que aquesta Raspberry té connectats els Arduinos per USB, de forma que si jo tinc problemes amb els firmwares dels Arduinos, val, no necessito baixar sota l'escala amb el portàtil per canviar el firmware, sinó que puc accedir a la Raspberry i no només estic alimentant els Arduinos, sinó que els hi puc estar canviant el firmware i passant les comunicacions tot amb el mateix cable. Val? No necessito estar fent 40 enginys raros. Aquest tipus de coses, sí que si teniu certes inquietuds i voleu fer certs invents, m'ofereixo a escoltar-vos la idea i intentar-vos orientar, perquè si prens aquestes males decisions de disseny et pots tornar boig. Val? Pots començar per un sol Arduino, necessitar 15 cables i ser totalment inoperatiu, no? I de passar d'una instal·lació com aquella, em sembla que després hi ha una foto més propera, que més o menys tot està ordenat i tot és fàcil de saber què fa, pots passar una instal·lació boja amb un sol Arduino. Llavors, vale? Penseu que els Arduinos, si els aneu a comprar a Barcelona, els poden costar 30 euros. Si els aneu a comprar a webs xines, el rècord, 4 euros. Vale? 4 euros. És increïble. Això és el típic quadre elèctric, però que al final és on t'apunxes bastantes coses. Vale? Per exemple, també hi ha l'interfono i coses així que entren aquí, i aquí pues, està tot documentat de què és i on està punxat cada cosa. Molt important que si feu enginys amb la casa us ho documenteu superbé, perquè quan peti no tindreu ni idea de què heu fet. Val? Llavors, això és el que us explicava. Llavors, aquells enginys amb notes de què és cada cosa. Això són uns divisors de voltatge pels sensors de fotocèl·lules, a l'Arduino que controla les fotocèl·lules, a l'Arduino que controla els relés, la Raspberry, un hub que al final uneix totes aquestes històries per poder-les entrar a l'Arduino que no hi havia tantes potes lliures, cables de l'interfono, el cable d'Ethernet, bueno. Val? O sigui, anar fent el teu enginy. Com podeu veure això, qualsevol persona que entengui d'ICTs, s'estira els cabells, jo ja no puc perquè no me'n queden, però s'estira els cabells perquè és tot cosecha pròpia, tot fet a casa, perquè ens entenguem, d'acord? Després, a la part del jardí, a la part de l'hort que heu vist darrere, vale, ja hi ha els inicis del que serà un altre CPD, vale?
Ja hi ha certes coses muntades, com per exemple, bueno, certs temes d'aigua, certs temes de sistema, perdó. Les electroàlvules del sistema antigats, coses d'aquest estil, d'acord? Els magnetos ja preparats i allà, pues, on hi ha aquella fusta, pues, on, és on anirà ensamblat el CPD d'aquesta part, vale? Encara en projecte aquest tros d'aquí. Això és el CPD que hi ha a la teulada, vale? Té una torre d'antenes. En aquest moment de la foto només hi havia una antena i un microtic, ara hi ha alguna coseta més, vale? Però bueno, és el que us explicava abans, no? Que una mica és important pues anar-te ordenant les coses el més bé possible i anar buscant les alternatives més econòmiques possible, perquè no sé si us heu fixat amb el detall aquest, que és la caixa que tanca tot aquest sistema que hi ha sota l'escala. Que ho endivini, xupa-xup. Tu no val. Ningú? Ara, des d'aquesta foto, allà, ningú s'atreveix? Ho venen els xinos, va, una pista. He sentit algo? No? És un tàper. Un tàper gegant. Val? Ara, aquest tàper no recordo quant val, però segur que no arriba a 50 euros. Val? Quant? 3 euros. Sabeu el que val una caixa estanca d'aquestes mides, de Himmel? 200? 300? Val? Des al final, si tingués un sponsor, faria un material bo. Com ho haig de pagar jo, doncs, bueno, si és que això també illa. No? Això també queda tancat hermètic, ja en tinc prou. A veure si puc ensenyar-vos l'Open Hub. Jo ara el que us ensenyaré ràpidament és la interface de control de la casa, que aquesta interface... o sigui, en realitat hi ha tres interfaces. M'explico. Hi ha dos interfaces HTML5 responsive, que per tant poden funcionar amb mòbil, ordinador i tablet, val? I una aplicació d'Android. D'acord? Jo com que només tinc l'ordinador i com que n'hi ha una que és la més guai, doncs us ensenyo la més xula, diguem. Val? A veure, on tinc aquesta pantalla? Aquí. Quan et connectes, el primer que veus seria això d'aquí, d'acord? És a dir, la informació meteorològica, val? Això és de les 18:55, mira, fa una hora més o menys, podria recarregar? Creuem els dits perquè no sé. Val. Mira, vale? Pues la informació d'ara mateix, la informació meteorològica de la casa d'ara mateix, d'acord? Si me'n vaig a espais... Aquí veig tots els espais de la casa que tenen coses que es poden controlar. D'acord? Si me'n vaig a menjador, per exemple, val? Aquí veieu, doncs, les dues calefaccions, aquí a l'esquerra. Ara mateix la temperatura desitjada és relativament baixa i com podeu veure, doncs, no fa precisament calor al menjador ara mateix. Com, és molt divertit veure com dos parts de la mateixa habitació hi poden haver 2 graus de temperatura de diferència. No? Ho veieu? 13 i 15 graus i és simplement un extrem i l'altre del menjador. I potser el menjador fa 30 metres quadrats, vull dir, tampoc és immens. Val? Bueno, les persianes, el que us deia, les pots pujar o baixar de cop o anar tractant-les separadament. La cuina té el mateix, el vestidor té el mateix, això és l'habitació de matrimoni també, una altra habitació també, l'habitació, bueno, el rebost només té persianes, no té calefacció, el lavabo tampoc té calefacció controlable, bueno, el passadís, que només té calefacció, i l'estudi. Llavors, la part de l'exterior de la casa, vale? Serien pues, tota l'exterior de la casa. Pues, aquí veieu les portes, el sistema de rec, etc. Per tant, vosaltres heu de fer aquesta idea, no? És a dir, jo ara estic aquí i dic, ostres, que necessito pues, jo què sé, posar-me a regar, que fa dies que no rego. Doncs, puc interactuar amb aquesta experiència d'usuari. Llavors, el que m'interessava abans, que ja he fet referència, és explicar-vos conceptes com ara les escenes. Val? Imagineu-vos que vosaltres teniu, com si diguéssim, configuracions que us agrada setejar totes de cop perquè sempre passen. Per exemple, doncs és un bon dia,
¿vale? És hivern, per tant necessito la calefacció, però no plou ni fa mal temps. Doncs vull totes les persianes pujades, vull aquestes temperatures a les habitacions, vull aquestes temperatures aquí, ¿vale? Diguem, combinar tota una sèrie d'ítems, ¿vale? En un sol clic. Doncs clar, això és una de les coses xules que et permet el concepte. Tot això és cosecha pròpia, ¿eh? És a dir, s'emiten totes les quejes del món, ¿eh? És a dir, tu penses, ostres, molaria tenir aquesta configuració. Doncs te la fas. De moment, les úniques escenes que tinc muntades és persianes amunt, persianes avall i persianes per entorn de pluja, però es tracta d'anar evolucionant aquest concepte. Després hi ha un altre concepte que és molt, està molt lligat a les escenes, que seria el concepte perfils. Val? Algú s'ha preguntat què passa a la, amb el sistema antigats quan hi ha nens a casa? Perquè els nens potser no arriben a la distància mínima per activar el sensor superior. Per tant, un nen i un gat, val? Això no és ciència-ficció, això ha passat. Val? Llavors, als pobles, potser sabeu que hi ha coses que es diuen els Nicolaus i les Llúcies, que venen a cantar per al Nadal, no? Doncs passen accidents. Val? Llavors, per evitar aquest tipus d'accidents, existeixen els perfils. Val? Per exemple, hi ha un perfil general i un perfil nens. Què és un perfil nens? Tots els automatismes que poden ser perjudicials pels nens es desconnecten o s'adapten per quan hi ha nens a casa. M'explico? Llavors hi ha algú que em podria dir, home, però activar això és un conyazo. Bueno, és que la gràcia no està en que ho activis a mà o automàtic, la gràcia és que, en que si tens el sistema que ho fa, a partir d'aquí tu ja pots activar-ho pel trigger que faci falta. Un trigger horari, un trigger manual, o un trigger d'una combinació d'estudis de sensors que t'està dient que, imagineu-vos les càmeres, reconeixement d'imatge que fa no sé quanta estona que no he detectat cap nen al voltant de la casa. Vale. Desactivo sistema antinens. Manteneu la pel·lícula, no? Val. Llavors, lo dels interruptors, que us deia abans, és a dir, en aquest cas podeu veure funcions automatitzades que no estan classificades dintre dels seus espais. Per què? Perquè encara les estava testejant, encara no són definitives i no les he col·locat a dintre dels espais de la casa. Això és important. Fixeu-vos una cosa, quan la gent es comença a muntar domòtica a casa seva, avui, amb el que pot trobar a les botigues, què fa? Es compra endolls automàtics, sistema de calefacció automàtic, no sé què automàtic. Sí, però és un, dos, tres i quants sistemes més automàtics completament independents, amb interfícies independents i amb experiències d'usuari completament independents i amb formes d'entendre la domòtica completament independents. Doncs aquesta és una mica la gràcia de fer-t'ho tu mateix, no? És a dir, no estàs condicionat com els altres han entès que has d'automatitzar el teu sistema, sinó que tu t'ho pots adaptar. I aquí un exemple és això que ens passa aquí. Pues, tu pots anar a les calefaccions pels espais de la casa o pots anar a totes les calefaccions alhora. Això seria el que té avui el sistema de control de la casa. Clar, però abans us he ensenyat el meu CPD. Val? I per què no controlo el CPD també des d'aquí? Val? És a dir, igual que estic controlant sistemes domòtics, per què no controlo ordinadors? Per exemple, el servidor QNAP que heu vist abans, el servidor de fitxers que heu vist abans, en aquest moment està parat. Si jo el vull activar, me'n puc anar a l'on i li puc dir activa't. Enteneu? O si està al revés, si està encès i dic mira, que plego, que ja no el necessito més, també el puc parar. I el que m'està dient aquí és, mira, el servidor principal està fallant, cosa que em preocupa, això deu voler dir que ha marxat la llum, i el VMware està funcionant, però el firewall també està caigut. Val? Bueno, ara sembla que ha commutat. Val? Llavors, possiblement tot això siguin fallos de connexió que estic tenint ara mateix des d'aquí. Però la idea és aquesta, és a dir, que tu això ho pots ampliar i ho pots reduir, ho pots personalitzar tant com t'interessi. Aquesta és una mica la pel·lícula que us volia compartir ensenyant-vos això. Llavors, la gràcia d'OpenHAB, OpenHAB és un software que està fet en Java, qui em coneix ja sap que no sóc massa fan de Java, però quan les coses es van bé s'han d'aprofitar. No? Llavors, el que permet OpenHAB al final actua com un bus de vents. Vale? De fet, Hub vol dir Home Automation Bus. Okay? Llavors, aquest bus el que permet és connectar
moltíssims protocols amb els que parlen els dispositius. Aquí hi ha un exemple de KNX, RS-232, Bluetooth, UPnP, però podrien ser, deu suportar 60 o 70 protocols diferents. ¿Vale? Llavors, això et permet integrar en un sol bus diferents lògiques de funcionament de diferents dispositius. ¿Vale? Per exemple, pues, quan per Bluetooth detecti que el teu mòbil està a casa, vull que activis aquesta. Val? Això és el que et permetria unificar OpenHub. Si algú s'hi va abarallar, si s'hi ha abarallat ja ho sap, no és la cosa més amigable del món de configurar. Val? Treballa amb una sèrie de conceptes com els ítems i tota una sèrie de regles al voltant dels ítems una mica críptiques. Val? Però bueno, quan li pilles el truquillo és bastant útil. Jo crec que això, ara van a treure OpenHub 2.0, fins ara van per la versió 1.6, jo crec que la versió 2.0 farà un salt una mica qualitatiu. ¿Vale? De moment, configurar això és bastant programàtic. ¿Vale? Però bueno, també us he de dir que el sistema real de la casa avui, a nivell d'arquitectura de xarxa, no us l'he explicat realment com funciona. ¿Vale? Perquè és una mica, tot això ho connecto a un bus MQTT, MQTT és un protocol de telemetria pel món de M2M, hi ha una sèrie de serveis connectats a aquest bus. Bàsicament això és degut a certes personalitzacions, ¿vale? Que diguem, això no tenia prou flexibilitat per fer-ho. ¿Vale? Us posaré un exemple. Què té de bo que el comandament a distància manual, ¿vale? Passi per un ordinador per poder obrir una porta? Doncs que vosaltres esteu acostumats a que si jo apreto el comandament d'obrir la porta s'obrirà. Però si passa per un ordinador que té tota aquesta intel·ligència d'estats de la casa i tota una sèrie de regles complexes de decisió d'estats, doncs puc decidir que no s'obri la porta perquè estic de vacances i ja em diràs tu a mi com és que ha rebut aquesta senyal d'obrir-se la porta. M'enteneu? Per tant, jo li puc dir perfil vacances i en perfil vacances el comandament a distància de la porta no funciona. M'enteneu per on te vaig en el joc de per què és important centralitzar tot això, no? Perquè la presa de decisions té més paràmetres i la pots fer més complexa. Què és el que ara mateix hi ha en projecció? ¿Vale? I després, ¿vale? Realment, el sistema de calendari de Google ja estava muntat, el problema és que Google va canviar l'API. ¿Vale? Llavors, què vol dir? Que tot el que heu vist abans, tu te'n pots anar al calendari de Google i dir, vull que s'engegui la font de tal hora a tal hora i que després es pari. I com que tens un sistema centralitzat de bus, per tant, el Google Calendar és un protocol més. Per tant, el Google Calendar l'única cosa que li dirà és, avent encenta la font perquè són les 6 de la tarda. M'enteneu el joc? És tan senzill com això. Val? Els que no tenen perfil tècnic potser no són capaços de veure l'amplitud del que acabo de dir, però quan més tècnic tingueu el perfil, més opcions veureu al voltant d'aquest concepte. Perquè qualsevol cosa és susceptible a generar informació per alimentar el sistema o a reaccionar a través de la informació que té el propi sistema. I un exemple és una cosa tan coneguda com el calendari de Google. Val? Per tant, en el futur s'ha d'actualitzar això perquè no pot ser que no funcioni el calendari. Llavors, una cosa que té el sistema avui que és una mica, diguem-ne, incòmoda. Que tu dones una ordre, val? I si no estàs a casa, és difícil saber si l'ordre s'està executant. No saps si està fallant el sistema o si realment el sistema no et dona feedback. Val? Realment OpenHub sí que et dona feedback, però no és massa fiable. Perquè l'únic que t'està informant OpenHub és que les seves variables han canviat d'estat. És igual, et pot dir que una bombeta està encesa i resulta que la senyal no ha arribat a la bombeta i la bombeta no s'ha encès. Val? Llavors, per tot això, un parell d'eines que molen bastant, i si mireu aquestes dues en trobareu 10 més, que són del mateix personatge, hi ha una que es diu Tasker i una altra que es diu Auto Notification. Són eines que és molt senzill agafar OpenHub i dir-li que tots els events que es vagin donant o tots els events que tu generes d'agafar informació de feedback es vagin publicant això i que t'entrin com a notificacions al mòbil, però notificacions d'aquestes disruptives, no? Esperant un OK, per exemple. D'acord? Després això veureu com ho lligo amb els suggeriments. Després, hi ha el concepte de l'interfono IP. És a dir, jo treballo a l'estudi, a la foto aquella que heu vist, això està a la part de dalt, a dalt no toca el timbre toca baix. Per tant, sona el timbre baix i molts cops a dalt no m'entero que han tocat el timbre.
jo ja tinc capturades les senyals de l'interfono. Per tant, per què no agafo aquestes senyals, disparo una trucada de UIP contra el meu mòbil o la meva tablet o el meu ordinador, vale? I llenço l'interfono i puc parlar amb la persona que tinc a la porta, com si fos una trucada entrant. I després, a través d'una combinació de tecles o d'un únic botó programat, li dic que li obro la porta o no. Vale? A més, no teníem un sistema de videovigilància i per què no em llenço una senyal de vídeo i estic veient qui tinc a la porta. Val? Tot això, al final, és una qüestió d'hores del mateix que ja tinc instal·lat. Val? Ja té tota aquesta projecció en ment. Si tot això ho integro amb el sistema de telefonia IP, val? Que ja puc contractar per fi des de casa, val? Doncs si tot això ho integro a través del sistema de telefonia IP, jo puc estar aquí, em pot sonar el mòbil i en realitat algú que està trucant a la porta de casa. Li puc agafar i puc parlar amb ell i el puc estar veient des de la càmera. En funció de qui és, li puc dir, mira, que estic a Barcelona, què tal, no sé què, o li puc dir, no us interessa. Ell no sap si estic a dintre casa o estic a Barcelona. Puc estar engegant els llums, puc estar pujant les persianes, puc estar encenent la tele, m'enteneu? El sistema Antigats 2, bàsicament, es tracta de substituir les fotocèl·lules. És a dir, en comptes d'utilitzar fotocèl·lules molt cares, que vas boig per trobar-ne de barates, es tracta d'utilitzar punters làser. Val? Aquests punters làser que us podeu comprar als xinos per pocs euros, val? Doncs el mateix tipus de làser. Si voleu agafar la senyal d'un punter làser, simplement heu d'agafar una fotocèl·lula d'aquestes que valen 60 cèntims, que us diuen la quantitat de lluminositat que hi ha en aquesta habitació, per exemple. Val? Són baratíssimes. Llavors l'únic que heu de fer és que el punter làser apunti aquí, quan es talla, doncs, algú ha passat. I a més, com que el làser rebota bastant bé, vale? Perquè les fotocèl·lules normalment van per infrarrojos, com que el làser rebota bastant bé, podeu col·locar petits miralls i fer que en comptes que la senyal vagi recta, reboti. Val? Rotllo pel·lícules. Vale? I encara us diré, i si voleu veure el làser, és superfàcil. Vale? Podeu agafar càmeres de visió nocturna, de videovigilància, o qualsevol sistema d'aquests, vale? L'enfoques allà i dius, mira, els làsers per on es mouen. O els infrarrojos també. Val? O sigui, qualsevol dispositiu d'aquests que tingui això, pots estar veient per on es mou. Val? Que normalment costen bastant d'enfocar perquè no es veuen. D'acord? Bueno, això seria el sistema Antigats 2. El sistema de videovigilància 2 al final es tracta d'utilitzar aquestes senyals per ensamblar-les en altres serveis, activar els sistemes de gravació, per exemple, el NAS que us he dit abans, el QNAP aquell, és una passada i ja porta sistema de videovigilància incorporat amb gravació. Val? Vull dir, realment hi ha moltes eines per muntar tot això. Historials i traces, val? Ara mateix les coses s'estan guardant a MongoDB. No sé si ho coneixeu, InfluxDB, si necessiteu fer coses de sèries temporals, us recomano que invertiu una estoneta, és impressionant. Llavors, es tracta de guardar tota aquesta informació d'historials de sèries temporals a InfluxDB. Hi ha una altra eina que es diu Grafana, que complementa superbé InfluxDB i us permet generar unes gràfiques guapíssimes sense, pràcticament, només clicant a una interface totalment JavaScript. Val? I us podreu muntar tot un sistema d'històrics de funcionament de la casa. Si tot això, a més, ho lligueu a sistemes de gestió de consum o de controls de consum, d'aigua, d'electricitat, val? És bastant fàcil mesurar la quantitat de litros d'aigua que esteu consumint. Val? Hi ha dispositius baratíssims d'uns 20 euros, val? Que treballen com un molí, i et van llançant uns pics cada cop que es mou, dius, mira, cada 30 pics és un litre, cada tant, no sé què. Pots anar a mantenir el teu historial de consums, etc. La llum ja té una mica més de... No és que sigui difícil, hi ha 40 solucions que podeu trobar, per exemple, OpenDomo és una que conec bastant, però jo aquí ja us recomanaria que anéssiu a coses més tancades, perquè les mesures de la llum costen una miqueta de fer. Val? Diguem, són més difícils d'equivocar. Ai, perdó, són més fàcil que us equivoqueu fent-les. Llavors, què és el que busco a més llarg termini, en els propers anys? Jo, després de treballar bastant amb això, me n'he adonat que el que realment és interessant no és que el sistema faci coses sol, sinó que el sistema et suggereixi coses. Val? Perquè si el sistema fa coses sol, et pot liar uns lius que d'allà no surts. Val? Però si el sistema et suggereix, pot ser molt útil. És a dir, imagineu-vos que jo surto cap aquí i em deixo tot obert i es fa de nit. Val? Vosaltres diríeu, doncs que és un sensor de llum i que baixi les persianes. Qui t'ha dit que baixi les persianes?
perquè tu saps que jo vinc cap aquí, però el sistema no ho sap que jo vinc cap aquí. Val? No seria més fàcil que amb la informació que té el sistema m'interpel·lés en el mòbil i em digués, me n'he adonat que és de nit, t'interessa que et baixi les persianes? Jo li dic que sí i que passi. Val? Perquè a lo millor resulta que hi ha una posta de sol preciosa, jo estic a dintre de casa al sofà i el que vull és veure la posta de sol. O, per exemple, quan està nevat i és de nit, és impressionant la vista que hi ha a casa meva. Jo no vull que m'abaixi les persianes. M'és igual que faci fred i sigui de nit i entri el fred a casa. Jo vull veure aquella vista fantàstica que tinc. Per tant, és molt difícil, vale, que els sistemes sàpiguen què volem. Per tant, la meva idea seria que el sistema et suggereixi, és a dir, fixant-se en el que ha passat en el passat, que ell et suggereixi, et dic a través del mòbil, aquesta seria una altra gran qüestió, no? A través de què m'ha de suggerir? Bueno, avui el més fàcil és parlar del mòbil perquè és el que tots portem a sobre. Però en el futur la gràcia seria que ens suggerís, diguem, de les formes versàtils possibles. I aquí ja poseu la vostra imaginació, val? Perquè si començo a dir borrades, més d'un em dirà que ha de sortir per aquella porta. Però això també era una borrada quan tenia 9 anys i aquí ho teniu. Vale? És a dir que penseu que en el futur portar un mòbil, jo, la meva opinió és que serà una cosa una mica rara. Per què vols un mòbil? Si jo ja puc interactuar amb el món de mil maneres diferents sense un mòbil. Poseu imaginació i podeu treure mil idees. Val? I fixeu-vos que molts cops parlo de nosaltres. Tot això no ho intenteu fer sols. Val? No ho intenteu fer sols i busqueu persones que us complementin. Val? Vaja, a menys que vosaltres sigueu capaços de fer de paleta, de dedicar moltíssimes hores i de més a més tenir els coneixements, hòstia, jo conec poca gent que se li uneixin totes aquestes coses. En aquest cas, doncs mira, jo vaig tirar d'un molt bon amic, que jo li dic el paleta informàtic, perquè porta tantes hores al meu costat, que ja al final sap que més d'informàtica que jo, però al final la gràcia és que és capaç d'ensemblar coses, vale, que jo no sabria ni per on començar, o que m'hi trencaria el dit dues vegades, i encara no es podria ni ensemblar. Jo portava molts anys treballant amb tot això, però sempre tens coses més importants que fer que dedicar el temps a fer això. Al final el que vaig fer és proposar-li a l'Enric, no? I li vaig dir, escolta, t'interessaria una feina de becari? Vale? I li vaig oferir 4 mesos, 4 mesos full time, tot el dia, a casa, ensemblant tot això. Val? No és que li pagués un gran sou, però com a mínim no es moria de gana. Vale? Doncs bueno, és una forma de pagar el teu temps que tu no tens disponible perquè tens altres prioritats. Val? Mentre tu et dediques a fer les teves coses, tens algú que està seguint les teves idees i que et va llançant les preguntes sobre les teves idees que s'està trobant a evolucionar-les. D'acord? I al final, doncs, bueno, el que tenia un somni quan era petit i l'està intentant convertir en realitat. D'acord? I això és tot. Un crac, eh? 1 hora i 3 minuts. Gràcies. Bé, si teniu curiositats o alguna cosa, com vulgueu, eh? És intentant anar posant el correu sovint, perquè sempre em trobo a les conferències de, és que volia enviar un correu, però... Bueno, doncs, he intentat posar el correu a tot arreu. Ningú? Bueno. Ah, vinga. Sobre la porta de casa de garatge? Sí. Què impedís que algú vagi en un mando de la freqüència i trobi pot i no obri? Val. Això ja depèn del receptor de la porta del teu garatge. Val? És a dir, realment... A veure, la porta ja s'obre amb el seu comandament a distància. Per què no et hackegen aquest? També es pot fer. Val? Tots són hackejables. Al final del que es tracta és que protegeixis el teu, el que tu has instal·lat, no? El que jo et deia que hem comprat a Xina. No? Al final això porta una seguretat molt bàsica. Si realment ho vols trencar és facilíssim. Però en el que em baso és, i què et costa saltar la valla? Bueno, la porta del garatge és la porta on ja pots entrar a casa? No. No, és aquella porta que t'he ensenyat del jardí. Val? O sigui, en realitat, la casa té un jardí a la part de fora, val? I llavors és aquella porta. Val, de fet, si me'n vaig a la... Carai, sí que li costa això anar enrere. Aquí. Veus allà on hi ha el cotxe? Bé, aquí és una porta que hi ha aquí. Val? Llavors, clar, la porta del garatge és aquí.
Val? Clar, la porta del garatge garatge ara mateix no és ni automàtica, ara mateix. Val? Després, continuo? Sí, sí. Sembla que els he avorrit molt, pobres. Sobre... Se sent? No sé. Sobre les llums que comentaves, que esteu que hackejar les comunicacions. Sí. Com és que no has optat per, ja que treballes amb Arduinos i tal, en fer-te unes bombies de LEDs que sí que podies controlar també colors, sí, penjar-les unitàriament? Bàsicament és l'acabat. Vale? Aquestes bombilles van a fora. Van a... Són pel jardí, realment. Llavors, el... és el que et deia, tens que controlar molt amb qui vius i com quedarà. Val? Abans sortia la Penny, no? O sigui, no ho he posat gratuïtament. No? O sigui, el que per nosaltres, jo sempre faig una broma, no? Jo sóc tecnòleg de vocació, sempre ho explico així, no? I jo puc estar 48 hores perquè surti un zero a la part superior esquerra de la pantalla i sóc el tio més feliç del planeta Terra. Això li ensenyo a la Penny, no? I la Penny diu, i? Jo t'agafo el Word, apreto el zero i te l'ensenyo igual, no? Si és que no et diu el bloc de notes, no? Vull dir, per un usuari, moltes de les grans hazanyes que puguem fer no tenen cap tipus de valor. Llavors, potser això que tu dius, ho he construït a sobre de la taula, però no he sabut donar-li un acabat suficientment... No sé com dir-ho, no... estètic, gràcies. Penseu una cosa, el sistema Antigats, hi ha moltes fotos de tot, val? Però el sistema Antigats està ensamblat de forma que quan tu entris a casa no vegis uns sensors cutres salsitxeros industrials allà, sinó que, bueno, que t'ho digui el Xavi, no? Que és el que es va currar com ensamblar la fotocèl·lula dintre de la part metàl·lica. No? O sigui, al final, això que ve un usuari i no li dona cap valor, a lo millor t'ha suposat un dia i mig de feina. I un usuari no et dirà, ostres, fantàstic, eh? Aquesta barana l'has clavat perfecta. Ja suposo que l'has clavat perfecta, però és que tu clavar aquella barana perfecta t'ha suposat un drama. Llavors això és el que t'intento dir, no? El que a mi em costa més és combinar, que igual ve un altre i resulta que no és tan difícil, però a mi em costa molt, combinar el que jo sóc capaç de fer de sobre la taula amb algo instal·lable i perdurable en el temps. Val? És a dir, jo he vist, no sé quantes webs, no sé, centenars de webs que amb invents domòtics a internet, sí? Però no he vist ningú que t'ensenyi, no sé, quants sistemes us puc haver ensenyat, 10, 15, 20, no sé, vale? I que hi visqui. Això no ho he vist. M'explico? Que segur que hi és, però jo no ho he vist. Vale? I si ho heu vist, passeu-m'ho perquè m'agradarà conèixer-los, perquè podré intercanviar coneixement i tal, no? I el que et trobes és molts vídeos, mira, he hecho que la puerta se abra sola. Veus la porta i dius, tu vius sol, no? Vale? Perquè és igual, encara que sigui el teu company de pis, que sigui un friqui com tu, veu aquella porta i se la carrega sense voler qualsevol matí sortint amb un cop. Val? Llavors has d'intentar que les coses siguin habitables. No? És a dir, mira, us esperaré, ja, el sistema té molts bugs. Val? Un bug és... quan li dona la gana, un dia et truca el teu tiet, que el meu tiet viu relativament a prop, i et diu, hi ha la porta del garatge obert. I tu dius, com és? Si no hi ha ningú a casa. Si jo estic a casa del Rai, que és un altre nano que hi ha aquí, que està a la muntanya. Com és que s'ha obert sola? Va? Bueno, pues busca. No, igual tens sort i els locs posen alguna cosa. I ja l'última, com has dit, tens com 14-15 sistemes, llavors no sé si tens prop de 14-15 Arduinos a casa o... No, si et fixes, hi ha molts que estan reaprofitats. Hi ha moltes coses que al final és activar i desactivar relés. O sigui, que utilitzes un mateix Arduino per a diferents, sí, coses. Sí, per exemple, aquests no, no? Aquests estarien tots dedicats a això. Llavors, n'hi ha uns, aquests. Aquests, cada Arduino... Ai, perdó, cada relé activa i desactiva coses. Penseu una cosa, si jo us hagués de dir el meu coneixement d'Arduino del 0 al 10, jo us diria 4. Tu pots dir, hòstia, però si has fet moltes coses. I? Vale? Però són trivials, són facilíssimes. No hi ha res que sigui molt difícil de fer. D'acord? O sigui, Enric, a la primera setmana d'estar a casa, en una setmana, no tinc ni idea
de com va un Arduino, ni he vist mai un Arduino, ni sé com funciona res, ni sé electrònica, només he fet informàtica. Tinc ni idea de res. En una setmana va fer això. No? Dilluns no tenia ni idea, divendres ja havia muntat tot això. Clar, abans de muntar això has de fer 40 proves i invents i fallos i això no va i això sí, val? Però al final quan ja tens muntat això dius, bueno, i ara com ho faig perdurable? Pues aquí està l'invent del tàper. No, pues al final amb el cútex talles el forat per al USB i dius, amb això ja, ja està. Pot ser còmic, sí, però portarà, això quan ho vas muntar, Enric, el juliol, sí, sí. Pues, des del juliol de l'any passat funciona. No està mal, no? Val? Llavors, al final el que intento portar és aquestes idees, i podeu fer coses guais i útils. I repeteixo, documenteu molt, eh? Molt. Val? Jo em dedico al món del software ara mateix. Val? I, bueno, ell era el meu Agile Coach. Vale? És a dir, ell em va ajudar a implementar Agile a l'empresa des del dia zero. És a dir, és una startup i el dia zero ja vam començar a aplicar Agile. Val? El diumenge va fer un any del primer commit, no sé si ho sabies, Àlex. Genial. Val? Tenim un munt d'informació a la Wiki, un manuals d'integradors. O sigui, tot el que cap empresa té, nosaltres en un any de commits tenim centenars de megas de codi font i centenars de testos, un entorn d'integració contínua. Vale, dius, però no m'estàs parlant de casa teva, m'estàs parlant de la teva empresa? Tracta-ho igual. No ho portis a l'extrem, no tornis boig. Però el dia que et peti la no sé què, te vas a, vale? És a dir, en un temps raonable, ho has de saber consultar i ho has de saber, com a mínim, sortir per un forat i salvar el cul. Si em permeteu dir-ho així, perquè és que si no, estàs fotut. Val? Llavors, podria fer que la porta que entra dintre de la casa estigués, diguem-ne, controlada? Sí, però fins que no tingui 3 anys la porta del jardí i la vegi que va la cosa més fina del món, no tocaré la porta d'entrar a casa. M'explico, no? Llavors, això al final, ho repeteixo, sí, és com amb ganes he convertit en realitat el meu somni. Val? Lògicament, la gent molts cops em diu, ah, tu quan toquin 1.000 milions d'euros ja t'hem vist prou. Dic, no, si em toquen 1.000 milions d'euros, sí, em veuràs fent el mateix. Val? Potser em faré viatges més cars i potser em gastaré més diners amb els enginys, però faré el mateix, perquè jo amb el que disfruto no és comprant un KNX i enxufant-lo, i després trucant al suport tècnic perquè de tant en tant falla. I el suport tècnic resulta que no en té ni idea del que està venent, perquè és un pobre xaval que li paguen una misèria i l'han format durant 2 dies. No? Ah, si jo disfruto, diré, ostres, i per què no agafem això i això i ho girem al revés i de cap per avall i fem això? Llavors, això és el que em mou, no? Això és la passió que em mou i aquí és el que us vull compartir. No? És a dir, que si realment us agrada, ho podeu fer, perquè jo no tinc grans coneixements. Bueno, abans de tot, felicitats per... abans de tot, felicitats per tot el muntatge, està molt interessant. Jo tenia una pregunta. Has nomenat abans, s'ha sí. vist un pan stamp, sí. ràpidament, sí. i he vist que quasi tots els dispositius porten o una Raspberry o un Arduino. Sí. T'has plantejat muntar algun dispositiu només amb pan stamp sí, i connectar-lo per RF? O tots els nodes amb pan stamp, o has vist que no és fiable? O... No, el Daniel Berenguer, que és el que crea els pan stamp, un nano molt maco i que té molt bona relació. Sí, jo tinc contacte amb ell, ja entré la versió 2, que és xulíssima, tal, però sí, el protocol swap, que és el que parla pan stamp, el no ser orientat a connexió, t'obliga a fer tota una sèrie de treball en capa d'aplicació que no és massa còmode. És a dir, si tu no tens bona cobertura entre l'emissor de panestamp, el que fa de mòdem, no? i els altres panestamps, la calefacció no et va. M'explico? O les passa canutes per fer això. I tot això has de resoldre des de capa d'aplicació. No és que no m'agradi, és que de vegades necessita... És el que explicava abans de lo de sobre la taula. No? Llavors, has de fer molt esforç per aconseguir coses molt, molt bàsiques. I al final dius, bueno, sí, però també necessito resultats, no? Perquè penseu una cosa, quan feu aquests enginys, si no heu fet mai res
y agafas un pan stam y te intentas montar un sistema de calefacción, hostia, igual trigas unas cuantas semanas de travesía por el desierto, ¿vale? Y eso es bastante desanimador, ¿no? O sigui, es bastante cansado. A mí me agrada mucho, pero es complexa pan stam. Yo, por ejemplo, soy baker de Sparky.io, ¿vale? Que después he descubierto cosas más chulas con Bocore, ahora os explico. Claro, desde el año pasado he descubierto muchas cosas de la conferencia. Pero ¿qué voy a decir? Voy a decir que pan stam costa 18 dólares si no fa la memoria. ¿Ho saps? Unos 18 dólares, ¿no? Vale. 18 dólares en euros, ¿qué? ¿15? Bueno, entre ports y mandangas y tal, deixem en 16, va. O 18 euros, va. Fem la translació 1 a 1 que ens fan els americans, ¿vale? Clar, per 18 euros, pel mateix espai, jo puc tenir un Linux amb 4 megas de flash i 16 megas de RAM, amb el mateix espai. Ja. Sí, sí, sí. Sí, sí. Ja. Però jo en sé de Linux. M'entens què vull dir, no? És a dir, també és veritat que moltes funcions tu no li podràs demanar a aquest senyor. Mira, l'any passat us vaig parlar d'un projecte que vaig fer a Xile, ¿vale? On vaig automatitzar un hivernacle. I tot està fet amb panestams, l'hivernacle, tot. ¿Vale? T'explico un problema que tenia amb el panestam i que amb Linux no tindria. El panestam, si no em falla la memòria, perquè això ja fa més d'un any i... ¿vale? Només tenia una interrupció programable. ¿Vale? Si no em falla la memòria, només tens una interrupció programable, que no la pots programar des d'Arduino, pràcticament. Has de baixar bastant més de nivell. ¿Vale? Llavors, si tu intentes controlar amb un panestam més de... Rai, com es diuen els mesuradors d'aigua, que no em surt el nom? Cadalímetre, gràcies, Rai. ¿Vale? No consultor de coses de industrial. ¿Vale? Si tu intentes controlar caudalímetres, et va molt bé que et vagin per interrupcions. Si no tens que estar dient-li al caudalímetre, has girat, has girat, has girat, has girat, has girat... Llavors li tens que dir al caudalímetre, vale, t'enganxo aquesta interrupció, quan donis un tic, dispara'm un comptador. No? Si només en tinc un, només puc controlar un caudalímetre per panestam. Si un caudalímetre val 25 euros i un panestam val 18 euros, cada caudalímetre és una ruïna. Val? Clar, clar. Sí, sí, correcte. Sí, sí, és un exemple claríssim. Llavors, què és on jo vaig a la recerca? Amb dispositius que en espais molt reduïts em donin Linux. Perquè allà sí que tinc molt de bagatge. Val? Jo estic certificat de SCO Unix des dels 14 anys. Val, en tinc 37, o sigui, fa uns quants dies que toco Unix. Per mi és molt fàcil pensar en Unix. Val? Per mi és molt difícil pensar en microelectrònica, perquè mai n'he estudiat i tot és... Vaig a provar, he vist, faré... Val? Llavors, una de les coses que a mi sempre m'ha mancat molt és un referent electrònic, és a dir, algú en què li pugui explicar les meves idees electròniques i em doni un feedback constructiu. Val? El que m'he trobat és molts electrònics amb feedbacks, diguem-ne... Ah, jo és que d'això no sé res. I dius, tu no has fet electrònica? Qui t'han ensenyat? Saps? Bueno, doncs una cosa que ens passa també a informàtica o a telecos. ¿Vale? I és que el que t'ensenya a la universitat, a les tendències o el que hi ha avui en el món, doncs sí, la base és la mateixa, però hi ha un espai tan gran que ens costa mapejar aquesta base sobre... No? I això és una cosa que les facultats, aprofitant que estic aquí avui, s'haurien de treballar molt, perquè quan tu vas a l'MIT, per exemple, la seva forma de treballar no té res a veure amb com funcionen les universitats europees. No? I és molt més orientat a el que està passant al món real. Per tant, tu surts d'un màster o una carrera allà, o Stanford, val? És igual. I tu realment ets productiu a dia zero en una empresa. Per tant, l'empresa no té cap problema en fer una inversió amb tu. Aquí, pues, costa més. Costa més. Has de tenir tu una inquietud, i t'has de buscar tu la vida, i has de fer tu les teves cosetes, i gràcies a això, després, diguem-ne, ets rellevant respecte als seus companys que tenen el coneixement ras de la carrera. Val? Allà no, allà ja la pròpia carrera t'obliga a sortir del ras, perquè ells no t'avaluen per la temàtica bàsica que t'estan donant, ells t'avaluen pel projecte que tu estàs desenvolupant durant un munt d'anys. M'explico? Llavors, jo crec que això és una cosa que aquí ens hauríem d'esforçar.
Sembla que anaves a dir algo. Sí, sí. En primer lloc, felicitar-te i una petita enveja. Bueno, no sé si diria. En tot cas, mira, no era la meva voluntat, però et respondria molt fàcilment amb el darrer que has dit, com a membre d'aquesta universitat. Jo us prego que pressioneu en aquest sentit. És a dir, i això és un exemple, el que fem avui, i altres actes del Cercle Fiber, no? Una de les finalitats del Cercle Fiber, qual és un dels fundadors, no? Va ser precisament aquest feedback del qual estàs parlant, però no és tant un feedback com és des de l'efecte, no, diguéssim, un efecte sincer que segur que teniu, no? Sí, sí, sí. O que tenim tots respecte al que hem passat per aquí, forçar una miqueta el canvi, perquè aquest canvi és imprescindible. O sigui, estic 100% d'acord amb el que dius, Sí. Però s'han de canviar moltes coses i només es pot canviar des de la societat, diguéssim. Sí. Des de dintre és molt complicat, és molt... No, probablement no és ni culpa de l'UPC, eh? Probablement l'UPC rep uns plans d'estudi del Ministeri d'Educació. Oriol, no hi ha culpes, però sí que... Diguéssim, si no se'ns apreta, nosaltres no canviem com tantes altres organitzacions com món, grans. No? Com sí, com el món. Per tant, ho dic amb tota la cordialitat i el positiu que això representa. És fantàstic sobre el que parles, perquè a més no parles només de tecnologia o de solucions, tu parles d'idees i, per tant, darrere de les idees hi ha negocis, darrere dels negocis hi ha persones que viuen. Sí, hi ha la vida. Sí. La meva, bueno, passada aquest capítol, sí. Jo diria que aquí hi ha un, ho has esmentat, però has de tenir un cert feedback que et permetés saber l'estat a tu des del teu dispositiu mòbil, penso que és una miqueta com necessari, no? És a dir, i entenc que això implica una capa més de sensors o d'alguna cosa, no? Que et pugui dir l'estat de determinades coses que no controlessis. Correcte. Des de l'ordre, no? Sí. En principi, els botons que veieu, per exemple, aquest 13 que hi ha aquí m'està dient l'estat real en què està setejat ara el radiador. Aquest és el desired i aquest és el real que té el radiador. Hi ha certes coses que sí que tenen feedback. Per exemple, quan tu has apretat pujar totes les persianes, aquell botó de pujar d'allà, teòricament queda apretat. Teòricament. Què passa? Que si tu reinicies a l'Open Hub, perds la variable. I automàticament ja no queda apretat. Clar, per això es deia que sí, hi ha moltes coses que tens, realment, a veure, no pots confirmar en un 100% que la persiana s'ha pujat, però en un 99 bastant fiable ho pots confirmar, perquè si s'ha enviat la comanda, la persiana ha pujat. Es pot haver fet malbé el motor, es pot haver cremat no sé què, o hi havia una falca allà que no la deixava pujar, no? Però normalment pujarà, d'acord? Llavors, simplement en què el sistema guardés millor els estats, tindries un feedback bastant fiable, val? Llavors hi ha altres feedbacks més complexes, que són més de temps, val? O sigui, de comandes que passen que tu vols saber que han passat, val? Llavors jo això ho visualitzo, val? A través d'aquestes eines que us explicava abans, del Tasker o l'Auto-Notification, com a pop, és que no sé com es diu tècnicament, amb Arduino, quan et surten aquest, com un pop-up, no? Com un blocker, no? Que et diu, et desactivo tot el del darrere i aquí tens el missatge, no? Que et pot interrogar o simplement informar, no? Jo visualitzo més o menys així, però clar, ja és una, diguem, cosecha pròpia, fora del sistema, hores, proves, no? I al final treballo en una startup. I és que una pregunteta, sí. Això ho governes tu, o sigui, no comparteixes aquest govern. De la casa? Sí, sí. Sí. Sí, el comparteixes. Sí, davant teu hi ha un altre usuari. Va. Sí, sí. La meva dona i jo som els usuaris del sistema. Va. El màxim usuari que tinc va... Bueno, sí, no, seria això. No massa més. Bueno, si vols soc superràpid en les respostes. És que em sap greu, però és el que té la passió, que costa mesurar les respostes. Digues, Enric. Hola, jo soc l'Enric i bueno, he agafat el micro per dir-vos que bueno, vaig estar aquí materialitzant les idees de l'Uri i com ha dit ell abans, jo vaig anar allà a casa seva, no tenia ni idea de totes aquestes tecnologies i això i la veritat és que bueno, jo soc enginyer informàtic i
anar mirant, anar investigant amb els consells que em donava ell, prova i error, sí, al final és un procés d'aprenentatge iteratiu, el que parlàvem sempre amb l'Uri, com tota la vida. I bueno, hem estat aquí amb el Xavi, que el tinc aquí al costat també, muntant totes les instal·lacions, o sigui, va ser un temps molt maco d'aprendre moltes coses i la veritat és que us animo a fer tot això perquè jo ara, per exemple, amb les nits d'insomni, vale? M'he programat amb un Arduino, amb un shield GPRS, vale? Perquè li puc enviar SMS des del mòbil i puc encendre i apagar la calefacció d'una segona residència. Perquè llavors, quan vas cap allà, tu te l'engegues abans i arribes i ja està calent. Vale? També et pots comprar, per exemple, és un altre projecte que tinc en ment, allò, quan t'avorreixes, un xassis de cotxe teledirigit que el compres per internet i et costa $12 i fots un Arduino allà i el pots controlar per radiofreqüència fàcilment. No? Que al final és jugar una miqueta i el que us vull dir és que pot semblar molta cosa, però al final val la pena i amb una inversió mesurada pots aconseguir molts resultats. Cuidado amb els drons, eh? I bé, clar, si parlem de cotxes teledirigits, quan toqueu drons, ja no dormiu mai més, eh? Sistema antigats 3. Sí. Allà hi ha un noi al darrere, si vols. No, si voleu... Merci. Bueno, només preguntes. Sí, sí, perdona. Estic, vull començar en aquest tema i ara he començat una mica i és per saber els primers pàgines web, alguna que recomanis o alguna cosa així per poder començar, a part de la teva o alguna que tu hagis vist al principi. Sí, a la meva pots buscar busca la paraula Arduino i busca el primer article de tots i és algo així com les meves primeres 12 hores amb Arduino. Vale? I t'explico, o sigui, de no tenir ni idea d'Arduino, caig un Arduino a les mans, les meves primeres 12 hores que vaig aconseguir fer i d'on vaig treure la informació. Una cosa que no hi havia en aquell entonces és una pàgina que es diu adafruit.com. Vale? La conferència de l'any passat, allà tens moltes més referències. Adafruit.com és una botiga online de venda de catxarros d'aquests, però té, i això us ho recomano molt, una secció de vídeos formatius. Vale? Però, 1.000 vídeos. O sigui, no sé, igual sóc un exagerat, però molts vídeos de tot tipus, de coses molt complexes de configurar a coses molt trivials de configurar. Val? Al final, el que us passarà és que trobareu 1.500 vídeos de com encender un LED. Val? Però de com encender un LED a com encendre una font, no hi ha ni un segon de diferència. És que és el mateix know-how. Això és el que us intento explicar. Val? És a dir, no us deixeu emportar per l'espectacularitat del resultat, perquè potser el desenvolupament de la programació de l'Arduino és igual de difícil d'encendre un LED que fer allò. D'acord? Ara, això sí, haureu d'agafar quatre idees d'electrònica i dir com va un relé. Tampoc és que sigui complicat, però entendre la idea, no? Merci, merci. Vale. Perdó? Adafruit. Ada, A-D-A, fruit, de fruita. Veureu que hi ha una noia amb un cabell de colors. Bueno, agrair-vos a tots la presència, agrair moltíssim a l'Oriol la seva presentació, que jo he flipat, imagino que quasi tots els que no estàveu al corrent de tot això, i animar-vos els que no sou de FIPAlumni, que mireu la nostra web, fipalumni.net, i si voleu us feu socis, inclús els estudiants que us podeu fer, molts de vosaltres, júnior. Gràcies a tots.